Des de fa uns anys s'ha produït un canvi important al nostre país de valoració i promoció de la lactància materna per part dels serveis de salut, però en aquest canvi han tingut i continuen tenint un paper fonamental els grups de suport a la lactància, entre els quals destaquen la pionera Lliga de la Llet. Som amb la seva presidenta a Catalunya, l'Eva Marçal, perquè ens informi sobre tot això. Què és la Lliga de la Llet, Eva? La Lliga de la Llet és una associació d'àmbit internacional que dona suport i informació a les mares que volen alletar els seus fills i filles. Està formada per monitores que són mares que també han alletat els seus fills i filles o que encara els estan alletant. A més, han rebut una formació en lactància i també una formació en comunicació per poder expressar aquesta informació perquè sigui adequada per les mares. A nivell internacional va començar l'any 56, la van fundar 7 dones als Estats Units, però actualment és present a tot el món, a 65 països, amb més de 8.000 monitores. A Catalunya en som 17, estem repartides entre Barcelona i alguns municipis catalans. A Barcelona concretament se'ns pot trobar a Gràcia, a l'Hotel d'Entitats del carrer Providència, 42, al Cap de Drassanes, al Cap de Numància i al Cap d'Horta, i fora de Barcelona, a Mataró, a Martorell, a Sant Sadurní d'Anoia i a Cambrils. Com funcionem? Doncs fem unes reunions mensuals en què les mares venen, comparteixen les seves experiències, plantegen les seves dificultats i, a més, es tracta un tema que va canviant cada mes. Un pot ser els beneficis i avantatges de la lactància o com resoldre les dificultats de la lactància, com compaginar lactància i treball, com són els primers dies amb el nadó. A més d'aquest suport amb les reunions, també ens poden, per exemple, fer consultes a través d'internet, a través de la nostra web, que són les 3 Ws, lalligadelallet.org. Allà hi ha un apartat on poden plantejar la seva consulta per mail i també es contesta per mail i poden trobar també telèfons de les monitores per plantejar les seves consultes per telèfon. La llet al final té més greix i és la que engraixa. Llavors, clar, fa que tampoc no tinguin tants gasos perquè la fermentació de la lactosa a l'intestí fa que tingui més còlic. Per tant, sobretot en nens que tenen còlic, és interessant assegurar-se, tenir una bona estona. Una de les coses que es plantegen més a les reunions i que potser estan al darrere de moltes de les dificultats és entendre quines són les necessitats del nadó i no quines són les expectatives que té la societat d'independitzar els nadons i els nens. És a dir, quan veiem un nadó que ens està demanant atenció sovint o quan veiem un nen d'1, de 2, de 3 anys que ens demana atenció, ser conscients que això és una necessitat que té el nen. Sembla que a vegades, a la nostra societat, fem les coses, a mi a vegades em fa l'efecte una mica a la inversa. Volem independitzar els nens i els nadons abans d'hora i retenir els nens quan són més grans, que és quan aleshores sí que necessiten independència. Cadascú ha d'escollir com vol criar els seus fills, però el que sí que hem de tenir clar és que ajudar a satisfer les necessitats d'un nadó no és contraproduent, sinó al contrari, l'estem fent guanyar en seguretat i en que se senti bé. Avui dia, dins el reconeixement de la importància de la nutrició per la salut, hi ha tota una nova revaloració de l'alletament matern. És la primera font de salut i, per tant, els seus beneficis són tant a curt com a llarg termini en el desenvolupament del ser humà. La llet materna té una composició amb proteïnes, greixos, sals minerals que són les idònies per l'alimentació del nadó, tot proporcionant-li una protecció inigualable contra al·lèrgies i infeccions. Entre els seus nombrosos avantatges destacaríem també que el nounat pren just l'aliment que necessita, ni massa ni insuficient. Per a la mare, els avantatges són la recuperació física postpart, el retardament d'un nou embaràs i menor probabilitat del càncer mamari i ovàric, així com de la osteoporosi en edats futures. I més important encara que tot això, la lactància materna crea una relació única de proximitat entre la mare i el fill, essencial per l'enriquiment psicològic i el desenvolupament saludable de la nostra actitud vital.